Què tal, Valentí? No, però per exemple, sí que passa. Tots casats. D'això es tracta. Està bé. Nosaltres n'hi ha per fer hippies, perquè ja hi havia neus. Bon dia. Estem a l'elecció de la Catalunya Central 2024. Endavant. Com porteu els nervis? Bueno, bé, anar fent. Jo crec que quan entrem a l'examen serà quan ens vindran tots els nervis de cop. Però per ara bé. No, jo estic molt tranquil, la veritat. Ella està molt tranquil·la. I com creieu que us anirà? Bueno, repente que les preguntes poden sortir moltes del nostre poble, llavors esperem que bé. A veure, la veritat és que... Però no hi confiem gaire en l'escrit. Confiarem més en l'oral. Bueno, la veritat és que no sé gaire què sortirà, per tant, com que no puc ser... No sé què sortirà, no sé com m'anirà. Jo confio que faré el que podré. Com estàs? No, jo tot perfecte. Això tu bé, com això tu que t'aduquis. Sí. Però com és? Això està en directe o com? No. Ho ha de gravar tot. Oh! Puta mare. Això tinc la nova, eh? No pot ser blau. Ja està. Ja, bueno. Oh, tia. Mola, eh? No, no la porto, no la porto. Ara, ara, ara! No és perquè no la porto. Diga més, diga més, que haurà. Ets tonto, bebé. Ah, mireu, aquest és el panellet. Mascota de l'abast i la més guapa. Macos. Però no em creus la faixa. Mira com es fica això. Això es fica sense la faixa. Però si ho he dit i m'han dit... Qui t'ho ha dit, això? Ja. Saps quins falta? Però això no m'ho ha fet. Sí, sí. Ui, ui, ui. Tinc Parkinson. Uau. No, depèn de... L'any passat era un 4-2. Avui, ara us diré la meva porra d'avui. La quiniela, nanos. El Marc, mon germà, he de tirar la família. Caral, Marina i la de la Vaidà, l'Ariadna. Aquesta és la meva porra, recordeu? L'acreditació, Gal. Otra vez. I acaba la Marina, és a dir, que a gravar. Tu vols fer-ho? Ens deixo un primi? Del res decidit jo birra. Candidata número 1, espera, eh? Merda. Ara t'estimo, eh? Va demanar el
A mi no m'arriba. No tinc jo, per exemple. No, la Camila és molt tens, cabrón, la Camila és de tothom. No vaig anar a Camila. No, perquè a Estem tots. I us volíem fer una miqueta de dinàmiques abans de començar l'examen. Va, vinga. Això és, us heu d'ordenar en una filera, sense dir-vos res. Vale? Us direm diverses coses. I, sí. Qui parli ja comença a restar un punt. Vale, primer us heu d'ordenar per noms. O sigui, A, B, C, D, F, G. Hòstia. Sense dir-vos res. La barreta està aquí, l'hem girat i ja està. Nens, això és un cargol, eh? Línia recta, cap allà. No hi ha cap nom ni amb la C ni amb la D? Bé, potser no, eh? Va començar el dia que vam fer el canvi. Bueno, sí, m'he recordat tots els vostres noms. No està, no està. No està encara. Però... aquesta gent... no ens sabem l'abecedari? Collons, que aquí més plano. Torneu-vos a barrejar i us heu d'ordenar de menor distància a major distància del que esteu de porreig. Bernat, per què l'has dit? M'encanta. Perquè tenia, o sigui, tenia, de tantes sortides tenia un nus tan dur que no podia, no... Per què t'ha passat? Res, que m'he desfet la corbata i ha sigut l'error més gran que faré. Perquè no te l'has desfet. Exacte. Cada cop... siguis una mica més... Sí, el nus l'ha de fer aquí dalt. S'ha de fer al revés. Ara començarem els exàmens. Volem que sapigueu que confiem plenament en vosaltres. Creieu que ho heu fet de puta mare perquè us hem vist durant aquest temps que hem estat junts i tenim molta confiança en vosaltres. Tenim molt clar que ens posareu difícil, però recordeu que veniu aquí a passar-vos-ho bé i a ser vosaltres mateixos. I que quan aneu a l'examen i tot això, sigueu vosaltres mateixos perquè al cap i a la fi això és el que us farà guanyar. Moltes gràcies. Oh, guapo, guapo. Anem cap... Estamos. Una ciudad de
No se'n sap ningú. El càtering. De vainilla, carai. Coquete. Em van demanar el dossier, va per ordre de... O sigui, que anirà per ordre, o sigui, si el dos... Ho faig, ho metem al mig, és el que els he dit. Ah, vale, vale, que ja està ordenat, llavors. Sí, vale. Tot un cas tinc menjant. Les pobilles n'han de venir. Que l'enfrenys que em coneixen. Pobilles, eh? Sí. Vinga. Doncs mira, pobilles començarem per la 1. Fàcil. Mira, fàcil. En sèrio? Que guai. Facilíssim. Va bé, doncs torna'm a la mica per aquí. Qui és la 1? No ho sé. Amb la Marina. Cap allà, cap allà. Ah, no, tu no, tu no. El Bernat pot mirar-ho. Tu d'on ets, aviam? Jo de Sant Fruitós. Sant Fruitós. Ai, que serà el 6. Què he de fer, Toni? Deu piar-lo, sí, està desmolint anys de la gent.
Pau, Pau, Pau. Clar, som la nostra vida de viure de Vosaltres no sé qui... Qui té bolis? Jo vull que ens signeu. Tenim més bolis. Jo vull que ens signeu. Doncs me'l va bé, perquè el tenia a casa. Oi tant. Boníssim. És meu, que bo. Jo faré un... Com us heu sentit durant l'examen oral? Jo la veritat, com a bé, estava una mica nerviosa quan he entrat, però jo crec que m'ha anat molt bé. Confio, però... Sí, això ens és molt, molt bé, molt tranquil. Molt tranquil, sí. El... Bé, al final jo el que he intentat és ser jo mateix, xerrar com sóc jo normalment, si em trobéssim fora al carrer i ja està. Com era el jurat? Molt bé, la veritat. Sí, bueno, una miqueta... Sí. Era impactant perquè, clar, tu estaves tenint una rotllana al voltant teu i, clar, no sabies on mirar, però... Us han fet alguna pregunta així difícil? L'última, jo crec. Bueno, sí, l'última, sí. Perquè la resta era més carrer de la nostra vida. L'última, bueno, l'última, no és que siguis difícil, és que... És compromès. Entrar, sí, en un tema més compromès de... Diguéssim que pot haver més conflicte amb l'altra gent que ja... Ja et pots col·locar a favor o en contra d'aquest tema. Tota la resta, al final, eren experiències personals. I com que eren teus, doncs la sabia. Ets tu, eres tu mateix i ja està. I l'examen escrit? Bueno... Bueno, no, doncs. Doncs. Ja, l'examen escrit... Anar fent. Sí, era difícil, crec, però... Però bueno, crec que podeu hem salvat. Hem fet el que hem pogut. Hem fet el que hem pogut. Jo no. Hem fet el que hem pogut. Les preguntes aporretges hem fet bé. Exacte. Les preguntes són aporretges. Això és l'important. És l'important i és el nostre poble. Ja està. Quatre. No, no, un, dos, tres. Lluís! Però estàs fent foto o estàs gravant? Estic gravant. Thank you.